Hola, soc l'Helena del Tallaret de l'Helena. Tinc el meu taller a Granollers, molt a prop de la Porxada, i en allà hi faig tallers per nens, per grans, i faig una pila de casalets. Tenim una situació excepcional, i és època de fanalets. Hem de fer el nostre fanalet, i aquest any el farem fent un taller virtual. Què us sembla? Hem de deixar els nostres balcons i les nostres finestres superil·luminades perquè els Reis, ses Majestats d'Orient, el dia 5 a la nit sàpiguen trobar el camí. I aquest és el fanalet. Per poder fer el nostre fanalet necessitarem una ampolla de plàstic transparent, cinta mètrica, un regle, tisores, un cúter, en compte amb el cúter, un llapis, un retolador permanent, paper de diari, cartolina blanca, cola blanca, pintura daurada si en teniu, amb un pinzell, agulles d'estendre, colors, retoladors, el que tingueu per casa, cordill o un escurapipes per fer la nansa del fanalet i, finalment, la llàntia o una garlanda d'aquestes que van en piles per il·luminar el fanalet. Les plantilles on hi ha els dibuixets us el podreu descarregar en l'enllaç que trobareu al final del vídeo. Doncs anem a començar amb el fanalet. El primer que farem és agafar l'ampolla d'aigua que hem triat. Pot ser el model que tingueu, no cal que sigui aquesta. L'important és que sigui transparent, perquè així, quan posem la llàntia dintre, es veurà la llum. Hem de marcar, a veure, en la cinta mètrica tova, que va molt bé, uns 15 centímetres, que serà l'alçada del nostre fanalet. I amb el retolador permanent haurem d'anar marcant aquí els 15 per fer una mica de marca perquè no anem molt torts. I ara és quan hem d'anar en compte que això hauria de fer un de gran. Marcar un tall aquí. Res, només és un tallet perquè després nosaltres hi podem posar la tisora i a poc anem tallant. Ok, això ja no ens serveix, ja tenim a punt el fanalet. Ara hauríem d'agafar paper de diari per fer el dibuix del nostre camell. El que hem de fer primer de tot és saber la mida que té el nostre perímetre de l'ampolla. Cadascú tindrà una mida diferent. Jo tinc 28 centímetres, sí? Agafarem el regle i marcarem en el paper de diari els 28 centímetres, farem un rectangle, així de fàcil. I l'alçada, triem més o menys una alçada d'uns 12 centímetres, que ens quedi una part lliure, no cal que sigui tot cobert amb el paper de diari. Doncs farem uns 12 centímetres i ho marquem. Ho marquem amb un llapis per no anar molt torts i ja ho tindrem a punt per poder-ho retallar amb la tisora. Triem la sobre. Ja tindríem, mireu, el nostre paper que ens embolicaria l'ampolla. Ara tocaria dibuixar aquest camell que té les 3 gepes en el paper. Els més grans el podeu dibuixar directament, però que sapigueu que tenim a l'enllaç les plantilles, on he dibuixat el camell i els 3 reis, i vosaltres ho podreu retallar i fer servir com una plantilla, com ho faré jo ara. I el que farem és col·locar-la ben posadeta i amb el llapis o amb el retolador, o amb la cera com faig jo, a poc, amb una mà aguantem plantilla i amb l'altra anem resseguint aquest camell tan simpàtic. Ja tenim el camell. Perfecte. Si ens ha quedat algun trosset, el acabem, podem posar la boca, l'ull el podeu fer com vosaltres vulgueu. També li farem
gepetes i decorarem això ben lliurement, cada una de les gepes que estan embolicades amb una manta, com vosaltres vulgueu. I ara tocaria pintar-lo. I he triat aquests colors per decorar. El color pel camell, el color ocre, per marcar els pèls, també. I per guarnir les mantes, he triat aquests colors. Tot això. Però vosaltres aquí sou ben lliures, ben creatius. D'acord? Comencem a pintar. El que està molt bé és que el camell té pèl. Llavors, en vez de pintar-ho tot d'una tirada, fent així una mica de textura, queda superxulo. Doncs això ja ho tindríem. Ja hem pintat les 3 gepes, en l'ull hi hem posat una micatona de blanc perquè es vegi bé, i després, així com de decoració, hi hem fet com uns floquets amb el blau marí i el blau cel, i també uns flocs de neu. Molt bé, doncs ara seria el moment que hauríem d'enganxar-ho en la nostra ampolla, en el nostre fanalet. Llavors, què farem? Molt bé, posarem cola blanca, sí? És aquesta, així, amb un pinzell. A poc posarem que ens arribi a dalt. I anem forrant-lo poquet a poquet. Així. Fins que ens arribi aquí. I ja tindríem el nostre camell de les 3 gepes aquí, enganxadet. I ho deixarem que s'assequi. Al següent pas hauríem de fer els reis. Llavors, amb una cartolina blanca, una micatona gruixuda, sí? Dibuixarem els reis. També, com us he dit abans, a l'enllaç trobarem les plantilles per fer-los. Jo ara el dibuixaré, perquè també els que el vulguin dibuixar que sàpiguen com ho podem fer. És important, com que aquests reis han d'anar enganxats en les agulles d'estendre, sí? Perquè aquests reis ens quedaran així. Perdó. Han d'anar enganxats en les agulles d'estendre. És important que tinguem clara la mida del rei, que no el fem molt gran ni molt petit. Jo els he fet de perfil, però els podem fer de cara, els hi podem fer mans. Cadascú com se'ls imagina, sí? Doncs em poso l'agulla aquí al costat, agafo el llapis, marco una mica la mida. Jo sé que aquest rei pot sobresortir d'aquí, però no pot quedar molt petitó. Començo dibuixant el Gaspar, faig la corona, jo li faig un nas, és una silueta, uns cabells, aquest abric elegant que porta, una capa i amb totes les seves decoracions. I ja en tindríem un. Ara només tocaria retallar-lo i enganxar-lo a la pinça. Però hem d'esperar que s'assequi una mica perquè si no se'ns aniria la pintura de la corona. Ja tindríem el rei i ara tocaria enganxar-lo a l'agulla d'estendre. Agafarem la cola blanca i la posarem en l'agulla d'estendre, no en el rei, perquè el rei és molt ample i l'agulla és molt estreta, si no començarà a vessar cola per tot arreu. Doncs hi posem cola a tota. Així. Agafem el rei i amb molt de carinyo, xaf, l'enganxem. I res, haureu d'esperar molt poqueta estoneta i de seguida ja s'enganxarà i el podrem col·locar. I tindríem els reis, mireu-los, aquests ja els tinc acabats, sí. Llavors ja veieu que cada rei
pot portar la capa del color que vulgui, això és qüestió vostra, i les corones hi podeu posar-hi lluentons, jo sé que us encanten molt les purpurines, doncs podeu omplir les capes amb purpurines, les corones, sí? Aquí podeu disfrutar molt, d'acord? I fets així amb molt de carinyo. Una altra cosa que podem fer, que és molt divertit, és que en aquest fanalet hi podem afegir-hi altres coses, com a la cavalcada. Què vol dir? Quan veiem la cavalcada dels Reis, hi ha el carbó, hi ha els regals, hi ha nens, hi ha patxes, hi ha l'estrella d'Orient. Doncs això nosaltres ho podríem fer amb el mateix sistema. Amb una agulla d'estendre igual enganxaríem els personatges que podríem dibuixar. Aquí tenim el nen del carbó, els regals, la nena que porta l'estrella d'Orient, més regalitos i els dos nens. I és com molt divertit. A casa tothom pot fer un fanalet diferent. El que porta els Reis, el que porta l'estrella, el que porta regals, i pot quedar superxulo. Doncs ara tocaria posar la nansa en el nostre fanalet per poder-lo transportar i portar-lo cap al nostre balcó o a la finestra, sí? Llavors, amb el cúter, però cuidado, això amb un adult que us ho faci, no vosaltres, fem un tall amb un costat, que no trepitgi la cara del camell ni cap gepa, vale? Amb un costat i l'altre, i fem uns tallets, sí? Per poder col·locar la cinta, apartem els Reis, cap allà, sí? I agafem les curapipes, o si a casa no teniu unes curapipes, ho podeu fer-ho amb un cordill, ho podeu fer-ho amb un filferret, el que més us agradi. I ara sí que hauríem de posar a dintre, i aquí, l'altre forat. I ara, perfecte, el lliguem així. Ai, perfecte. Agafarem les llumetes, que jo hi poso ara aquestes de pila perquè duren molt, i puc deixar-ho així engegat. Si no, hi podeu posar una llàntia, a dintre. I, evidentment, ara hem de col·locar els Reis. Vinga. La primera gepa, posem aquest. L'altre. I el Baltasar. Val? Mireu que xulo. I també podríem anar posant tots els altres personatges, sí? Per exemple, aquest que és molt divertit, el nen del carbó, els regals, a l'altra gepa i, com no, l'estrella d'Orient, la nena que ens porta l'estrella d'Orient. I ja ho tenim. Mireu que xulos. Esperem que hàgiu gaudit i que us hagi agradat molt aquest taller i a veure si se'ns omple granollers la nit de Reis d'una pila de fanalets a les finestres i als balcons.